Mira, jo som nat aquí. Vaig néixer a Canostra, en el carrer de Rosari. Del lot, pues, un lot feliç, normal, i vaig jugar a futbol perquè els diumenges de cap vespre, després d'haver dinat, encara teníem la mossegada a la boca i ja érem a l'escola graduada a fer partits. 11 contra 11 i posàvem un duro. El que guanyava s'endú dos. Anava a la graduada i tenia de professor en Bernasseta, que diguéssim, el farmacèutic Bernassa, Tàfol Bernassa. I jo m'agradava dibuixar i tot això, i els dissabtes me feia passar la pissarra per fer un dibuix de l'Evangeli que s'havia de fer el diumenge següent. I la pissarra era una pissarra grossa, ara, per exemple, per a Pasco, el bon Jesús quan puja damunt l'as aquell, no m'entens? I cada setmana jo feia aquest dibuix. I mon pare cada dia tenia La Vanguardia. Cada dia, el diari La Vanguardia arribava a Canostra. I de vegades, a les darreres fues, hi havia les exposicions de Barcelona i mostrava, perquè ara, llavors no era com ara, que ara hi ha aquestes revistes d'art que en trobes moltes. I llavors jo només tenia aquesta referència, La Vanguardia, que eren de les exposicions de Barcelona. Jo moltes de coses no els havia vist mai. No, jo som autodidacta, me considero, perquè no he tingut cap professor mai a nivell. Però, i després, que jo tenia 40 anys i no havia tocat una preda mai. La primera preda que vaig tocar, jo feia feina a Palma. Vaig anar a una platja, vaig agafar una preda, que me va llamar l'atenció, i jo tenia un pis a Palma, i damunt la terrassa vaig fer allà, i va ser un escàndol, que feia renou, feia pols i feia merda. I res, i vaig dir, no queda més remei que si jo vull fer preda, me n'he d'anar a la Pobla. No tenia d'altra, perquè la ciutat no és per a mi, no m'entens? Jo vaig fer un musiquet. I aquest musiquet, quan va estar acabat, el vàrem dur a Pollença, perquè la setmana que ve s'inaugurava l'exposició. I res, passa la setmana, jo i en Julián anem a Pollença i quan arriba a l'exposició veig el puntet vermell en el meu musiquet. Dic, ara Julián m'ha fet una broma, perquè era la primera escultura que du a vendre, que diguéssim, no m'entens, en una exposició. Hi va haver en Martí Orell, que era el subdirector d'Aire Europa, tenia un despatx a Via Mallorca, va comprar un músic, però gros, en aquesta tenda. I na Maria de Lluc Fluixà va inaugurar una galeria, que és de Lluc Fluixà, que està a una travessia d'Arbon, i va veure aquella escultura i va venir aquí a veure'm, a xerrar amb jo, perquè també havia de fer una exposició, inaugurar la tenda, i faig una escultura que també era tot de música, perquè també és d'obertura,
I hi havia Miquel Barceló, hi havia gent d'alto copete. I la meva escultura era una preda amb un saxofon, però una preda així de grossa. I la va comprar en Pedro Osones, un que és aparejador, que era l'aparejador de la finca aquesta, o de la tenda. I res, i després va fer un homenatge en el seu predí, Fluixà, d'Inca, sabates. Me diu, Rafael, vaig fer una sabata. I el primer dia també se va vendre la sabata. Diu, en vista que s'ha venut el dia de la inauguració, t'hem de fer una altra. Dic, sí, i en vaig fer una altra i la va comprar a la Conselleria de Cultura. Els meus principis, bé, van ser els músics, perquè vaig fer aquell i vaig veure que hi n'he fet molts. Després, maternitats, perquè no he estimat ningú mai com ma mare. Sempre li he donat aquesta vocació maternal, perquè i després, què t'he de dir jo, sabates per obligació, perquè me varen obligar, que diguéssim, a que fes sabates. I el més, pues, aquests cubos, això ja és més recient, més modern, més perquè també hi ha moments que la preda estàs fart d'ella i canvies el sistema. Jo crec que els mestres, si no hi hagués aquesta, ningú sabria res, perquè si la gent se tanca, pues no dona peu a que els altres aprenguen. Ara, per exemple, els al·lots que van a escola, si els fessin fer una altra cosa, no sabrien ni llegir ni escriure. Claro, i això és com que jo he rebut aquests coneixements, també vull que els altres el tinguen. Els al·lots, com que són tan curiosos, per ventura n'hi ha qualcun que si ara jo xerràs amb ell i ves això i tot això, per ventura aquí crida la cosa, no m'entens, encén una llamarada. Bueno, jo crec que la meva vida està ben a la vista. Jo som un ermità, jo som un anacoretà d'aquell que tenint la feina ja ho tenc tot. Només me falta resar i posar-me res més. Perquè els valors sempre, els meus valors sempre han estat, què t'he de dir jo, tu ho veus, claríssims. No fer mal a ningú, no voler mal a ningú, fer feina en el teu redal, no posar-te en els altres, allò que m'importa si aquí és taronja i se seca, no m'importa. Per què? Perquè com que no és meu, pues l'amo ja sabrà el què. Això són, i els meus valors ja venen de la meva família, ja són, vaja, el que pens.